Bon dia, colla. Els paletes han de reparar la façana de la casa i han posat una bona bastida. La bastida és aquella estructura que es posa perquè puguin treballar des de fora sense perill de caure. No en direm andami, sinó que en direm bastida. També podem parlar d'un empostissat, sobretot quan muntem un decorat per fer una representació teatral a l'escola o al casal del barri. També podem parlar d'una tarima, que és a les aules d'abans i algunes actuals, on es posava la taula del professor, que quedava per damunt dels alumnes que estaven a la superfície del terra. Jo vaig anar a una escola amb unes tarimes molt altes i feia impressió quan pujaves allà dalt. I vosaltres? Teniu algun record de la vostra estada escolar en col·legis on hi havia tarimes semblants?